Alguns dels moltíssims elements que hem treballat des de la CUP Artés per tal d'aconseguir transformar positivament la vida de la nostra vila són elements com el projecte Activem-nos i Respirem, destinat a activar i acompanyar l'envelliment de la gent gran, els pressupostos participatius, per aconseguir canviar el model de governança, a proposar, escollir, construir i acceptar i millorar propostes de qualsevol de les àrees pel bé del municipi. Tossudament hem ensopegat amb la memòria, tot trencant els silencis que ens deien que tot ja estava explicat. Era necessari canviar de model per renovar-nos amb energia. Un altre eix han sigut la gestió directa amb les municipalitzacions de serveis per benefici col·lectiu. Porta a porta, pas a pas, seguim avançant. Fa 4 anys capgiràvem la història amb el convenciment que una altra manera de fer era i és possible. Les moltes hores de treball silenciós, ara les podem veure amb el reglament de participació popular. La municipalització del servei de neteja dels edificis municipals, la substitució, legalització i posada al dia de l'enllumenat públic, el traspàs de l'Hospital Comarcal de Sant Bernabé a la Generalitat de Catalunya. L'actitud i voluntat de treball de tot aquest projecte col·lectiu és el que ens carrega de piles per seguir avançant i transformant la nostra ciutat, i no hi ha més dignitat de govern que el compromís del benestar per tots i per totes. La presència de la CUP al govern de l'Ajuntament de Monistrol de Calders ha significat un revulsiu pel que fa a la participació de la gent en espais de poder i la definició de projectes amb mirada llarga destinats a provocar transformacions profundes. La xarxa de calor en biomassa havia d'entrar en servei per 10 equipaments públics que el municipi té ubicats en un mateix sector, i el marge de l'eficiència, l'estalvi i la sostenibilitat produïdes per la reconversió energètica significava l'oportunitat de gestionar els boscos de l'entorn. Malgrat tot, aquí estem per tornar a posar en marxa tot allò que va quedar a mitges i que el poble necessita. Atrevir-te a fer-te igual a la nit que vam prendre, seguint la fúria que et galopa per les venes. Tria el camí, seguir, vols aprendre a cuidar-te. Atrevir-te és començar a alliberar-te. Atrevir-te a deixar enrere el món que t'ofega, sentint-te viva com un llamp en la tempesta. Dóna-lo tot, assumir el risc, tornar a estimar-te. Atrevir-te és començar a alliberar-te.